Bé, molt bona tarda. Avui, dijous 22 d'abril, continuem amb els assessoraments virtuals en cultura energètica de l'Ajuntament de Sant Feliu. Avui ja és la quarta sessió. És increïble com anem avançant i tot el que anem aprenent a les sessions prèvies. Avui ens centrarem en control de l'ús energètic, plataformes i eines. Recordeu que si hi ha conceptes que no enteneu o que no us recordeu, és important anar revisant les càpsules prèvies perquè surten conceptes importants en els quals avui ens anirem referenciant. Val? Avui és una sessió per determinar el control de l'ús energètic, no? I per això podrem veure plataformes i eines, és a dir, podrem veure quins són els pics de potència, podrem veure com fer auditories a casa nostra, a la nostra llar o al comerç, i també veurem com descarregar els preus d'electricitat si tenim tarifa PVPC del mercat regulat o tarifes indexades sense marges de comercialització, com ja hem comentat a les sessions anteriors. Llavors, les diferents parts de la jornada d'avui. Començarem veient la plataforma de distribució, veurem que és una eina increïble, molt bona, si funciona bé, perquè hem vist que a vegades falla una mica, però en principi és molt útil, és bastant útil per anar fent un seguiment del consum de les nostres cases, sobretot perquè són les dades que envia el comptador a aquesta plataforma. Veurem també la calculadora Lumios de Red Elèctrica Espanyola, que aquí podrem contrastar els preus de l'electricitat per períodes. Si tenim la PVPC o tarifa indexada, veurem com determinar els preus aproximats, que això ja ho hem vist a altres sessions, però avui ho recordarem. Després de la descàrrega de preus PVPC, també de Red Elèctrica, i com calcular el preu final d'una factura, sempre amb PVPC, recordem-ho, o indexada, i les aplicacions per fer el seguiment dels preus diaris. Hem trobat quatre aplicacions interessants i us les compartirem per si teniu voluntat d'instal·lar-vos-les i fer un seguiment diari per veure doncs, quins preus hi haurà en el dia d'avui o comparar amb altres dies passats. Llavors, recordem que la plataforma de distribució, per començar, hem d'estar registrats i registrades. Si no ho hem fet, recordeu, primer de tot, registrar-vos, haureu d'indicar les vostres dades, número de mòbil, correu electrònic i us enviaran codis al mòbil i un correu de confirmació un cop ja hagueu aplicat el codi corresponent que us han enviat al mòbil a l'apartat on pertoqui de distribució. Un cop ja tenim el registre, doncs entrem. Primera pantalla que ens trobarem. Doncs podem veure que aquesta caseta d'aquí és per tornar a l'inici sempre, en cas de que estem a les altres seccions de la plataforma. Tindrem doncs, la part de dalt, on hi ha menús, algun menú desplegable, i anirem veient pas a pas. I després aquí també veiem les diferents opcions que ens aporta la plataforma. Doncs, per començar, anirem al tus suministros, val? L'hem donat aquí, clic, tus suministros, i, bueno, com veureu, hi ha algunes dades que per protecció es restringeixen, però, bueno, per protecció de dades, bàsicament. Aquí a la vostra plataforma sortiran les vostres dades del punt de subministrament o el vostre nom, el que sigui. Jo, com que visc a Vegas, per això la població surt a Vegas, i, bueno, la comercialitzadora que tenim contractada a casa. També hi ha en quina tensió estem. La majoria hem d'estar a baixa tensió, a no ser que vivim aïllats, però no consta que hi hagi gaires casos. A Sant Feliu, tots, baixa tensió. Llavors, és simplement per si voleu revisar les vostres dades de contractació. Val? També podem veure el municipi, bueno, la tensió del subministre de les xarxes de baixa tensió, 230 volts. Recordeu, la B baixa són volts, la B doble, watts. I potència màxima a baixa tensió,
Doncs 5,75. Val? Quilowatts. Més dades. Podem anar al contracte. Val? Si anem baixant cap a baix, li donéssim a les dades de contracte, doncs aquí veuríem doncs, l'estat que es troba al nostre contracte, està en vigor, la comercialitzadora amb qui hem contractat, quin tipus de contracte, si és anual, es va renovant anualment, la tarifa i la periodicitat en la contractació, o si en la facturació és mensual. I bueno, també surt la potència contractada. Ara surt 3,6, però quan hi hagin els nous peatges de juny, recordeu que el juny en principi ha d'entrar en vigor les noves tarifes, els nous peatges d'accés, doncs veurem que en tindrem dos de potències contractades. Però això, com que ja farem una sessió, no tinguem pressa. Ara anem a la part d'autoritzacions. Per què serveix aquesta opció? Doncs per donar accés a altres usuaris i usuàries de la xarxa. Per exemple, si volguéssiu donar accés a mi, doncs hauríeu de buscar... Bueno, aquí hi ha un resum de les autoritzacions rebudes o enviades i sol·licitades. I si en cas de que volguéssim crear una nova autorització, doncs li donaríem aquí i ens demanaria el DNI. De la persona a qui volem buscar. Posem el seu DNI, li volem buscar i li demanem un període d'autorització perquè nosaltres puguem accedir a les seves dades. Val? O sigui, podem donar permisos perquè l'altra persona entri al nostre compte o podem donar-li, com veieu aquí, donem autorització o podem demanar autorització perquè una altra persona ens pugui donar accés a les seves dades. Val? Això per si algun cop doncs, contacteu amb alguna empresa de serveis energètics, alguna comercialitzadora que li vulgueu cedir les dades al propi ajuntament doncs, o als gestors energètics de l'ajuntament, doncs, a través dels protocols que fem al Connected, doncs, ho podríem fer. Què més? Gestió del subministre, accés online al comptador. Aquesta opció és perfecte per poder fer una auditoria a les nostres llars. Val? Què podem veure en aquest apartat? Doncs, al principi, el que ens ofereix és l'última lectura que ha fet el nostre comptador. El nostre comptador va fent lectures cada tants segons, cada 10-15 segons. Llavors, ens aporta l'última lectura que ha fet. L'únic que li hem de fer és consultar el comptador. Llavors, aquí què podem fer? Doncs apaguem tots els aparells i a partir dels aparells que estan endollats i funcionant, doncs la plataforma enregistra la potència, atenció, potència, càlcul, determinació d'electricitat que està passant per un punt en un moment determinat. És a dir, parem el temps, fa una lectura, el comptador i registra el consum elèctric que està fent en aquell moment la nostra casa. Podem començar per zero, apagar-ho tot, excepte la nevera. Llavors, en aquest cas, podríem veure quina potència utilitza la nevera en un moment que no està oberta o que no funciona el motor. Li donaríem a consultar el comptador i ens hauria de donar una potència determinada. Aquí veiem que és 1,03. Òbviament, això no és una nevera perquè són 1.030 watts i les neveres estan per sota d'aquestes potències, com vam veure la sessió passada. Llavors, un cop hem fet la nevera, el que podem fer és encendre un aparell elèctric, el que vulguem, al forn, posar-lo a la temperatura i a les condicions que acostumem a cuinar. Llavors, esperem una mica, 15-20 segons, li donem consultar comptador i en principi ens hauria de registrar aquest nou consum que és on entra el forn. Llavors, la diferència entre la nova lectura i la que hi havia abans doncs ens donaria el valor de potència del forn. En el qual treballa en les condicions que nosaltres li hem aportat. Recordeu que si quanta més temperatura li posem al forn, més potència utilitzarà. I així amb tots els aparells elèctrics.
Està bé, estaria bé doncs, anar anotant, fem una fulla de càlcul, el que sigui, a paper, llapis i paper, com vulgueu, i anar anotant les potències que va registrant el vostre comptador. És molt interessant fer aquest exercici. Llavors, recordeu, perquè no se'ns oblidi, aquí tenim com funciona el nostre comptador en cas de que es passi de la potència que tenim contractada. Imaginem-nos que tenim una potència de 3 kW i el comptador està, diguem, programat perquè compari a partir de percentatges, val? El comptador diu, calcula'm el 10% el percentatge de la potència que s'està utilitzant, val? En cada moment. Cada moment va fent lectures. I què passa? Què passa si estiguéssim a 3,3 kilowatts? Doncs com que seria el 10% de la potència contractada, el comptador està programat com que només el 10% no es talli. Si ens passem al 20%, es tallarà al cap de mitja hora. Si ens passem al 30% al cap de 20 minuts, el 50% al cap de 10 minuts. I si ens passem 100% o més, doncs en un minut ja se'n va l'electricitat de casa, val? Es para. Llavors, què passa si passa això a la nostra llar? Doncs no ens preocupem, anem. Primer apaguem els aparells elèctrics que teníem encesos i després anem a l'ICP, el quadre interruptor de potència, aquest interruptor de l'esquerra. Doncs el baixem, esperem uns segons i el tornem a encendre. I no passa res. Val? Continuem amb la plataforma eDistribución. Doncs tenim l'opció dins de gestió del subministre, la potència màxima demandada. Aquesta opció és molt clau per contractar la potència, per determinar quina potència contractada tenim. Doncs li donem l'opció i li diem consulta potència demandada. Llavors ens enviarà a una pàgina com aquesta. Vosaltres tindreu uns altres gràfics. Llavors aquí l'objectiu és anar mirant, no?, les potències que tenim pic. Aquesta línia d'aquí és la potència que tinc contractada jo a casa, que en aquest cas és 3,6, com podem veure aquí. Llavors, el que recomanem és, si vosaltres tingueu una potència més elevada, per exemple, 5,75 o 5,3, o el que sigui, més elevada, i amb aquests pics de potència, 4,14, per exemple, aquesta potència més elevada, que és la del març de 2021, seria 4,14. Doncs, les nostres recomanacions és contractar sempre una potència que estigui doncs això, cap al 85-90% dels pics de potència que hem tingut en els darrers períodes. Veiem que aquí va per mesos, queda registrat la potència màxima que hem utilitzat en algun moment del mes, pot ser una hora o pot ser que ho hàgim estat utilitzant durant molt de temps, però aquí el que fa és la potència màxima. Llavors, calculem el 90% aproximat de 4,14, la potència següent, de les tres potències, doncs contractar una potència que quedi al marge, val? No cal ajustar-ho aquí perquè recordem que 10% o 20% no passa res i recordeu que també la potència són hàbits de consum, és a dir, que si en algun moment se'n és la llum, ja ho hem recordat abans, que tampoc passa res. Però sempre, tampoc, el que sí que està clar és no contractar una potència molt baixa perquè llavors sí que se'ns estaran apagant el comptador, no? Se'ns estarà aturant el subministre elèctric cada 2x3. Llavors, per això és important deixar-lo com a uns 80-90% dels nostres pics de potència. I recordeu que si aconseguim a distribuir els aparells elèctrics, en comptes d'utilitzar-los tots a la vegada, forn, rentadora, rentavaixelles, tots a la vegada, intentem distribuir-los al llarg del temps, el que aconseguirem fent distribució de consums d'aparells al llarg del dia és reduir aquests pics de potència, val? I dins de la gestió del subministre també hi ha un apartat
que és tu consumo. També el podem veure a la part de... Bueno, hi havia l'opció aquí, a tu consumo. Aquí el que podem veure és el consum elèctric, ús elèctric durant un període de temps o durant un dia i durant les hores del dia. Llavors, anem a consultar la curva i ens surten tres opcions: per dates, per períodes facturats o avançat. Llavors, si li donem per dates, li podem dir, dóna'ns l'evolució del consum al llarg del dia. Aquí el que fa el comptador és, a partir de les diferents mesures de potència, va fent una mitja i llavors ens calcula cada hora la mitja de les potències durant aquesta hora i d'aquesta manera s'aconsegueix l'energia utilitzada cada hora. Com que va fent registres cada 10-15 segons, doncs va fent promitjo, valoracions mitjanes durant cada hora. Llavors, aquí tenim el perfil, un perfil tipus del 19 d'abril de 2021. Llavors, podem veure, si li donéssim a cada puntet, veuríem la quantitat de quilowatts hora que s'han utilitzat durant un període de temps. Recordem, energia durant un període de temps, energia elèctrica, consum durant un període de temps. Això són quilowatts hora, a diferència de la potència que anava en quilowatts, només quilowatts, que són registres puntuals, i el consum durant un volum de temps, un espai de temps, quilowatts hora. Llavors, durant aquest dia, aquí ens comenta que hem utilitzat 5,624 kWh i podem veure a cada hora, no? Quina ha sigut a l'hora que hem utilitzat més electricitat. I, òbviament, aquestes, en principi, durant la nit o quan descansem o quan no estem a casa, haurien de ser les hores amb menys consum. Doncs aquí veiem, per exemple, si li hem donat el punt aquest, doncs veiem, no?, que és de les 9 a les 10 i s'han utilitzat 0,891 kWh o 891 watts hora, que seria dividit per 1.000, simplement. Doncs el mateix, ara en aquest cas li donem per període facturat i podem veure l'evolució pels dies, durant els dies, i veiem quins dies hem utilitzat més electricitat. Aquí veiem un 2 de març, 29 kWh, això és bastant, l'hem d'anar amb compte aquests dies, i si li donéssim al botó aquí, com que aquest va per dies, recordeu que el d'abans anava per hores, però aquí per període facturat va per dies. Llavors, si li donéssim, ens sortiria aquesta gràfica, ens sortiria desglossat el mateix dia. I seria bastant fàcil de detectar i veure què ha passat aquest dia, com és que s'ha consumit. Aquí segurament es van deixar aparells encesos, devia ser una nit que feia fred i es van encendre estufes elèctriques de reforç. Bueno, la veritat és que això no hauria de passar o hauríem de tenir controlat, perquè si tenim grans consums durant la nit, veieu com pot arribar a afectar el consum d'un dia, no? Pot arribar a 29 kWh, que és moltíssim. Anem amb compte amb això. I avançat, o sigui, a període facturat, ens indica doncs, de les factures que nosaltres hem rebut de la nostra comercialitzadora, queden registrades aquí i doncs podem veure l'evolució exacta del període facturat. Després tindríem un avançat on nosaltres podríem indicar-li un període de temps que nosaltres vulguem, però com a màxim hi ha 60 dies, val? I va per dies, llavors surt el consum de tots els dies i el mateix que abans, si li donéssim en un, podria sortir desglossat durant el dia, com ha sigut el perfil de consum durant el dia que hem seleccionat. Finalment, hi ha l'opció de descarregar consums. Al final de tot, si li donem... Bueno, en principi, en el meu cas, només em deixava dades horàries i compatible amb factura LUF. Doncs li donem a descarregar CSV i ho anirem a fer, ho farem, perquè així veurem què ens ha de sortir. Llavors,
Si nosaltres li donem, per exemple, per període facturat, a l'últim període facturat, li donem a consultar i descargar CSV. Llavors ens diu s'està obrint, bla, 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 bla. Llavors hauria de sortir aquí. Aquí el teniu. Veu? Aquest fitxer és el que us sortiria a vosaltres. La R vol dir si és real o estimat. L'energia utilitzada cada hora. Val? Això ho podeu modificar a al vostre, com vulguéssiu vosaltres. I tindríem, bueno, doncs aquí sortirà el número cups i doncs la data de cada dia i l'hora de cada dia i l'energia que hem utilitzat a cada hora, no? De 12 a 1, de 1 a 2, de 2 a 3, del dia 24. Val? Atenció, ens quedarem amb aquesta gràfica perquè després anirem a descarregar els preus de l'energia. Val? Llavors podrem fer una comparativa amb els preus de l'energia. Així que deixarem aparcat aquest document Excel perquè després el tornarem a utilitzar. I recordeu que ho penjarem a la pàgina web, val? Perquè també ho pugueu, perquè pugueu recordar doncs, tot el que hem comentat a la sessió. Ho tindreu amb els càlculs i tot. Llavors, tornem a la presentació. Val. Aquí ho tenim. Llavors, finalment, també volem comentar doncs, altres opcions que poden ser útils, com per exemple talls i averies. En cas de que detectéssiu alguna situació perillosa o que us marxés l'electricitat, la llum, cada dos per tres i us heu assegurat de que el vostre maxímetre, quan recordeu abans que hem anat a veure els pics de potència o fer l'auditoria aquella que dèiem per veure la potència que estàvem utilitzant al mateix moment, doncs podem veure si, sobretot a la part de registre de pics de potència, de maxímetres, allà podem veure la potència que tenim contractada i els pics de potència de tots els mesos. Dels mesos. Llavors, a partir d'aquí podem valorar si és un problema de que estem utilitzant potències per sobre de la potència contractada o no, i en aquest cas doncs, podríem avisar o detectar una situació perillosa o conflictiva. Llavors hauríem d'anar a talls cortes i averies, talls i averies, i anar a avisos de situació perillosa. Val? Llavors, si detectem alguna situació perillosa en una instal·lació de la nostra xarxa de distribució, un cable bueno, que s'ha deixat d'anar, una arqueta en mal estat, una altra situació, inclús que se'ns en vagi on salti l'electricitat cada dos per tres, tot i que la potència contractada està per sobre o justa als pics de potència que tenim registrats al maxímetre, doncs ens podem posar en contacte. I seguidament també ens podem subscriure a la part a la segona opció de cortes i averies, hi ha la subscripció, cortes programados i averies. Ens podem subscriure aquí i si nosaltres li diem avisa'ns cada cop que hi hagin talls per manteniment o el que sigui al nostre correu, doncs nosaltres podem activar la notificació de la subscripció aquesta del nostre punt de subministrament. Llavors, ara anirem a la calculadora Lumios, que ja l'hem comentat altres sessions, però ràpidament farem un repàs perquè és una aplicació molt interessant, molt útil, i veurem com funciona. Està aquí. Lumios. Val. Perfecte. Doncs aquí la tenim. Recordem que aquesta calculadora Lumios servia per veure, per determinar els preus promitjos d'un període de facturació. Val? Podem fer per la tarifa del peatge 2.0A. Val? Aquí li hauríem de dedicar quilowatts hora, li podem donar 100, llavors ens calcula per 100 quilowatts utilitzats. Doncs primer ens hem multiplicat pel peatge d'accés, que això són termes un terme fix que sempre serà el mateix, i després el cost de l'energia. La suma del peatge d'accés més el cost de l'energia
que és el cost de l'energia seria el promig del període que nosaltres li hem indicat. Aquí, per exemple, surt de l'1 de gener de 2019 fins a 31 de desembre de 2019. Nosaltres també ho podem fer per mesos, ho podem adaptar, recordeu, pels períodes que nosaltres vulguem. El març, només el març, de 2021. Doncs li donem de l'1 de març de 2021 al 31 de març de 2021, o ho podem fer per un període de facturació que tinguem a la factura, val? I el mateix per el peatge de 2.0 de discriminació horària. Li hem d'indicar un valor de consum al PU, al període de punta, i posar 20 quilowatts, el que vulgueu, eh? O 80, i 220, el període 2 vall, que és el més barat. Recordeu que aquesta tarifa era la recomanable en aquests moments. Doncs ens fa els càlculs, no? Com podem veure, és bastant fàcil de gestionar. O sigui, aquí el que acaba fent és el que ens surt si tenim si tenim contracte a mercat regulat amb alguna comercialitzadora de referència i tenim la tarifa PVPC, ens haurien de sortir a aquests preus o molt aproximats, val? El que varia és el cost de l'energia, val? Comproveu vosaltres mateixos, doncs, posant el període que us surti a la factura, d'acord? I el mateix per vehicle elèctric, però recordeu que el vehicle elèctric són tres períodes i bueno, aquí tampoc desenvoluparem gaire perquè bueno, això ja és a part, però és molt similar que el de discriminació horària. Tres períodes i qui tingueu contractat ja recordareu les hores. Llavors, continuem amb la sessió perquè ara anirem a... Sortim d'aquí. I anem a descàrrega dels preus de PVPC. Val? Hem d'anar a Red Elèctrica buscar Hesios. Val? Si busqueu pel cercador, trobareu fàcil descàrrega dels preus de PVPC, càlcul. Nosaltres també us compartirem a través de les eines que apliquem l'enllaç a aquesta pàgina web. Llavors, anirem a veure-la perquè us explicarem com s'ha de fer per descarregar els preus d'un període determinat. El que hem de fer per descarregar els preus és analitzar indicador, val? I un cop aquí, l'únic que hem de fer, això ho hem de deixar igual, d'acord? PVPC, aquí no toquem res. El que ens interessarà és els períodes que vulguem, val? Comparar. En principi, podem anar a, si volem comparar en un període de facturació, doncs li podem dir d'un 23 de... És que depenent, o un mes sencer, com vosaltres preferiu. El que tingueu... Bueno, nosaltres, com que abans hem descarregat aquell fitxer, l'últim període de facturació havia sigut del 24 de febrer al 23 de març, doncs li direm: dóna'ns els preus del 24 de febrer fins al 23 de març. Anem a març. Llavors ja ens surt. I l'únic que hem de fer, aquí ens surt la gràfica, però el que ens interessa és exportar-ho, exportación. Llavors li diem que ens generi un fitxer CSV i ens el descarregarà. Val? Anem a buscar-lo i si no se'ns ha obert, aquí el tenim. Llavors, les dades que interessen més. Doncs, en principi, aquestes dues columnes no ens interessen perquè aquí no hi ha res. Bueno, veureu que si obrim això, veieu, aquí no, aquestes dues columnes no tenen res. Llavors, les eliminarem i el que farem, com que els valors estan en punt, hem de seleccionar-ho tot. Recordeu que control, bloc, FN i tirem la fletxa de baix amb les tecles. Hem de seleccionar-ho tot. Val? I li diem buscar i seleccionar. Ho podem reemplaçar i
Aquí ens sortirà aquesta fitxa, llavors li direm buscar els punts i reemplaça'ls per comes, perquè així podem treballar després i passar aquests valors que estan en euros per megawatt hora, els passarem en euros per quilowatt hora per poder multiplicar-los després per hora a hora que hem utilitzat abans, no? Que hem descarregat el fitxer d'abans. Doncs li donem a reemplaçar todos, vale? Si anem aquí haurem d'anar un per un, però si li donem reemplaçar todos ja ens ho fa. Veus? Hemos hecho 1994 reemplazos. Molt bé, moltes gràcies. Tanquem. Llavors, què ens interessarà d'aquí també? Aquí ens han descarregat, bueno, això ho convertirem en un fitxer, en una taula, insertar taula, amb la taula de tinent encabezados, d'acord? I el que voldrem aquí és la tarifa que tinguem. Si tenim la discriminació horària, doncs ens quedarem només amb la discriminació horària. Val? Llavors, aquests dos els tanquem. Acceptar. I ara tenim doncs, els preus de la discriminació horària. Val? Els podem contrastar amb qualsevol aplicació que veurem després. Val? I un cop ja tenim això, doncs posarem... Val, ara no se'ns... Val, cap problema. Una mica d'espai. Ara està bloquejat, però bueno, és igual. Ja està, continuem. Llavors, això és la data i l'hora. Aquí ens indica, val? El preu que hi ha hagut. Llavors, per què volem una columna més aquí? Insertarem una columna més per passar-ho a preu, però euros partit quilowatt hora, perquè aquí ens ho han donat euros megawatt hora. L'únic que hem de fer és aquesta casella d'aquí, dividir-la per 1.000, val? Per passar a quilowatts hora, 1, 2, 3, i es fa per tota la resta. Llavors, seran aquests valors els que ens interessarà passar al document que hem generat abans, recordeu? Doncs, podem anar aquí. Aquesta casella, si ens molesta, doncs la podem eliminar. Cap problema, això són les lectures reals. Si ens hem assegurat ja que totes són reals, doncs perfecte, l'eliminem. I vindrem a passar el preu de l'electricitat per als dies que li hem dit. I hauria de coincidir, perquè són els mateixos dies i tenen les mateixes hores. Per tant, aquí ho tenim. Si anem cap a baix, veurem que acaba just el mateix dia. És a dir, l'hem clavat en números d'hores. Si haguéssim exportat més dies o més hores, doncs això continuaria cap a baix. D'acord? Llavors, què podem fer ara? Doncs tenim l'energia que hem utilitzat el 24... El 23... Bueno... Això... Vale. D'acord. Disculpeu. Perquè ens surt el 23 de demà... sí. Sí, està tot bé. Està tot bé. Del 24 de febrer al 23 de març. Exacte. Llavors, aquí, aquest full de càlcul ja la podem passar aquí. Ja hem aconseguit les dades del preu que volíem. D'acord? Llavors, ara com es calcula el preu final de l'energia en un període facturat? Doncs es multiplica hora a hora, o sigui, cost pel terme del preu. Cost. Cost, energia. Val? Llavors, aquí ho posarem en euros. I l'únic que hem de fer és els quilowatts hora que hem utilitzat, multiplicar-los pel preu. Llavors ens quedaria només euros, perquè això són unitats de quilowatts hora. Val? Aquí tenim energia elèctrica. Val? Llavors, anem fent.
Llavors, si multipliquem energia elèctrica d'una hora del 24 de febrer 2021 pel preu que hi havia en aquella hora, doncs tindrem el cost d'aquella hora pel terme d'energia. I així ho hem de fer amb tots, val? Si tinguéssim aquí la taula ja creada, insertar taula, tinc. Val. Epa. Bueno. Ja tenim aquí això controlat. Val. Això... Bueno. Cap problema. A veure, un moment. Tornem enrere perquè el que volem fer és convertir tot. Ara... Tot amb una taula. Insertar taula. Perfecte. Llavors, si nosaltres... Bueno, tornem a fer el mateix, perquè... I ara se'n generen tots els costos de cada hora. Val? Bé, això, si tinguéssiu algun problema, ho parlaríem. Llavors, ara, què és important aquí? Doncs el que es farà, el que hauria de fer la comercialitzadora per facturar-nos, ens hauria de dir, bueno, registraria les hores, en aquest cas és discriminació horària, per tant, ho hauríem de dividir entre el P1 i el P2, però imaginem que només fos un sol període, llavors el que farien és la suma de tota l'energia, vale, el sumatori de tota l'energia utilitzada. Faríem també el mateix pel cost d'horari. Podem utilitzar la mateixa fórmula. Llavors, l'únic que en fem és... No, aquesta no. Bueno, li donem a que ens faci el sumatori per aquí, aquesta columna. Val, i aquí tenim el cost. Llavors, per calcular el preu promig, l'únic que hem de fer és dividir els 31,15 preu de mitjana. Preu de mitjana, que serien euros partit quilowatt hora. Doncs hauríem de dividir, aquí ho calcularem, el cost, que serien euros, partit l'energia total utilitzada. I ens donaria un preu en euros quilowatts hora, val? Però clar, ara ho hem tractat com si fos només un sol període, una 2.0A. Però les dades s'han agafat les dels preus, hem agafat les del 2.0DH. Aquí, en comptes de posar aquests preus, hauríem d'haver posat la 2.0A. Per fer-ho bé ara, el que hauríem de separar són les hores de P1, fer-la el sumatori de l'energia, després el mateix pel cost P2, a l'energia P2 i fer els mateixos. En comptes d'un cop, dos cops per cada període. Però això ja és més complicat, és més arrabassat. És perquè s'entengui mitjanament. Bueno, podem anar practicant. Us ho deixarem a les eines que tenim. Així que si voleu practicar, cap problema. I tornarem a la presentació, perquè finalment veurem les diferents aplicacions mòbils, val? En veurem quatre, concretament. I bé, la primera és Luz Más Precio. Nosaltres el que no us proposarem un en concret, sinó que us presentem aquestes quatre primeres perquè són les que hem trobat a la majoria d'espais, blogs, que se'n parlava. Llavors, Luz Más Precio...
Bueno, és donar recomanacions de quins són els moments per utilitzar l'electricitat, les hores. O sigui, el que fa és consultar els preus regulats de la PVPC i et donar els preus de la general, de la 2.0A, la nocturna, li diuen nocturna a la 2.0DH i la tarifa de vehicle elèctric, la 2.0DHS. I pot comprovar l'import de la teva factura, si li poses... Si li poses el consum elèctric de cada període, de potència contractada, o sigui, com a màxim els 10 quilowatts. Recordem que la PVPC funciona fins a 10 quilowatts. I pot anar revisant el preu actual, el del dia, es pot anar veient quins preus seran els més barats del dia, els més baixos, els més elevats, i d'aquesta manera podem fer una estratègia en el nostre consum. Us recomanem que us la baixeu i que reviseu. Podem indicar-li que ens faci una estimació de la factura, val? A tarifa general, li heu de posar quin tipus de tarifa voleu, si la general, la nocturna o la vehicle elèctric, i després us demanarà dades perquè finalment us doni uns resultats. Després tenim també la tarifa al·ludora amb els gràfics corresponents. Es pot consultar d'una forma molt còmoda. Les tres tarifes també, la 2.0A, la DH, la DHS, sempre PVPC, per sota 10 kW. I pot establir sistemes d'alarmes, val? És a dir, que ens notifiqui quan a l'hora que sigui més cara, li podem dir, o aquesta, li podem seleccionar alarma, sistema d'avisos. Tarifa nocturna, ahorra en luz, es diu aquesta, i que també té la tarifa general, la tarifa nocturna i la tarifa vehicle elèctric. Totes acostumen a posar-los aquests noms, eh? Però recordeu, general 2.0A, nocturna DHA i vehicle elèctric DHS. És senzilla, és una aplicació bastant fàcil i mostra els preus pel quilowatt hora com les altres. Val? I finalment tenim la precio de la luz, que també amb els diferents gràfics podem veure preus d'altres dies, podem veure mitjanes de períodes. La veritat és que estan bastant completes i us proposem que us les instal·leu i les reviseu una mica, toquetegeu, inspeccioneu a veure què us sembla. Val? Llavors, per avui, recordeu que us penjarem la presentació a YouTube, us penjarem també els documents que hem utilitzat avui, i qualsevol dubte, recordeu que tenim el correu electrònic ogem@santfeliu.cat perquè ens pugueu escriure dubtes, propostes o notificar alguna observació que heu fet durant la sessió. Val? Així que moltes gràcies.